gent del poble se l'estimava molt. Doncs a la tardor, quan arribava la castanyada, preparava milers i milers de castanyes per a tothom. A prop de la vila del poble, en Castellot tenia una parada, on cada any escapava les castanyes per a nens, joves i avis. Bon dia, Castellot! Bon dia, nens! Bufa, quin fred! Sí, ja ha arribat la tardor. Visca! Això vol dir que d'aquí només podem menjar panellets, moniatos i castanyes! Visca! Castellot, però hauria de parar aquest any. Bé, doncs com sempre, uns dies abans de Tots Sants. I no la podem enviar al senyor Castellot? Tots sabeu que la important! Notícia d'última hora. Els pobles han voltant de la castanya s'han quedat sense castanyes i sembla que aquest any no podrem celebrar la tradicional festa de castanyada. Tot apunta a un banc d'orelles com a responsables d'aquest desastrós fet. I som poble de zona que encara tenim la sort de conservar els fets de la tardor, protegir-nos amb moltes cures. La idea d'escola no està prou.
castanyes possible per poder celebrar la castanyada amb la gent del nostre poble. Ens faria tanta il·lusió. Llavors, què ens donaran per poder fer? Entenc quin és el vostre motiu, però no veieu quants correctament. Tenim tota la raó, senyor. Us ho hauríem d'haver dit en comptes d'haver-nos fet amb totes les castanyes.